En aquest darrer vídeo mirarem l'anàlisi factorial exploratòria, és a dir, ens trobem al tema de validesa. El primer, una altra vegada, recordar que hem de tenir aquestes variables en scale. Si estan ordinal o nominal tindrem algun que altre problema. Anem als menús, fem clic Exploratory Factor Analysis, no l'hem de confondre ni amb el principal component ni amb el confirmatori, mai ens demanaran això. El primer que farem és mirar les condicions d'aplicació. En aquest cas, comencem fent una anàlisi factorial exploratòria de les 14 variables del webs. No modificarem a priori res. Deixarem això de raw data. Això sí que ho canviarem, però ja ho explicarem més endavant. Observem tot això, també tindríem l'efecte, la matriu de correlacions, obliqua, el factoring method, el mínim residual, i el que farem, com hem dit, és mirar en primer lloc les condicions d'aplicació, és a dir, el KMO i Bartlett. Aquí i aquí. Bé, què hi veiem aquí? Veiem el test de KMO, un valor general de 0,97, que seria adequat, i un rang, si no m'equivoco, de 0,96 a 0,98, el qual també seria bo. El test de Bartlett, que és estadísticament significatiu, no l'hem de confondre amb aquest d'aquí baix, que ja seria l'output de l'anàlisi factorial. Per tant per KMO com per Bartlett tenim bons resultats i podem seguir endavant. El següent punt que ja tindríem seria analitzar la dimensionalitat, és a dir, quants factors tenim. En aquest cas podria ser important que tinguéssim el based on en manual, ja que si no pot ser que tinguem problemes, i bàsicament ens ajudarà a tenir més control que si ho tenim en automàtic amb aquest paral·lel anàlisi. Per tant, fiquem manual i ja està. Què hem de seleccionar? Una vegada tenim això en manual i tenim el control, venim més a baix, seleccionem Analysis Options, no? El Output Options, aquest sempre és interessant tenir una mica més a baix per tenir control d'allò que estem fent, però per mirar això, la dimensionalitat, seleccionaríem aquí a plots, script plot i parallel analysis results. El que veiem aquí és bàsicament els autovalors superiors a 1, que seria el criteri de Kaiser, i són aquests que estan a sobre de la línia. També veuríem les dades simulades, amb aquesta línia en triangles, i també ens quedaríem amb un sol factor, que és el que quedaria per sobre. I finalment veuríem també el colze, és a dir, ens queda també un factor per sobre d'aquest salt en els autovalors. El que ens pot passar també és que tinguem discrepàncies amb el que trobem a l'script plot, amb el que trobem a factor characteristics i també els resultats a l'output de l'anàlisi paral·lel. És a dir, aquí per exemple tenim 6,88, 6,35, no acaben de ser exactament els mateixos valors que el que tenim a dalt a eigenvalor. En aquest cas sí que si ho arreglem a based on FA, que seria el correcte, ens coincideix, però pot ser que en algunes versions no acabi de coincidir, cosa que nosaltres ja tindríem en compte. No és un error, és una manera de com es concep els autovalors de dintre de la programació i no hauríem de patir. En tot cas, doncs, anem a seguir. Veiem, en aquest cas doncs sí que és igual i res. Això tindria implicacions amb el càlcul de la proporció de la variança, però no té més transcendència que aquesta pel que estem fent. I bé, ja hem decidit que tenim uns
sol factor, per tant, acabem d'assegurar que aquí, de forma manual, ens posi efectivament que tenim un factor i anirem a analitzar, ara sí, l'output de la sortida de l'anàlisi factorial. En realitat ja ho teníem aquí des del principi, és a dir, tenim els outputs. El primer que farem és mirar la prova de xi quadrat. En aquest cas és estadísticament no significatiu el test, el que ens està dient bàsicament és que ens està ajustant molt bé. En aquest model tenim les càrregues factorials, les tenim ordenades per ordre de magnitud, de 0,77 a 0,56, tenim la unicitat i podríem calcular, si volguéssim, la comunalitat restant-li 1 menys el resultat de la unicitat. Què més tenim? Tenim les característiques dels factors, això vol dir doncs, els autovalors i la proporció de la variança. Per tant, estaríem veient que en aquest cas ens estaria explicant al voltant del 45% de la variança. I trobaríem a faltar un parell de coses. Trobaríem bàsicament una, que són els índexs d'ajustament addicionals. Ho seleccionem al menú. En aquest cas veiem un RMCA de 0,00 amb un interval de 0,00 a 0,01 i valors de 1 tant pel TLI com pel CFI. Si aquí trobéssim que en lloc de 1 fos un valor major a 1, hauríem de bàsicament truncar-ho a 1, ja que és un coeficient i per tant només pot anar entre 0 i 1, però a vegades matemàticament passa. En una solució unifactorial, a grans trets, ens fixaríem bàsicament en això, que les càrregues siguin coherents, que la proporció de la variança miraríem més o menys les comunalitats, unicitats i l'ajustament. I doncs, per veure una mica que no tot és sempre tan senzill, ara mirarem una solució una mica més complexa, amb dos factors, que seria com és el cas del PANAS. Abans de començar mirem correlacions per recordar on estàvem amb el PANAS. Venim a correlació, posem tots els ítems com a variables. Així és bastant difícil de veure, a mi m'agrada més amb la matriu en diagonal, i per fer-ho més visual podem posar la gràfica heatmap, on veurem els patrons. Veiem que els ítems positius entre ells tenen relacions positives, els negatius entre ells tenen relacions positives i entre les dues agrupacions trobaríem relacions més aviat negatives i molt baixes, pràcticament nul·les. Això ens dona pistes del que ens podem trobar ja en el factorial. En tot cas, generem el factorial per això, fem exactament el mateix que estàvem fent abans, seleccionem els ítems, anem a les opcions i mirem, per exemple, la dimensionalitat. El que veiem és tots els criteris ens estan suggerint també dos factors, és a dir, els autovalors estan per sobre de 2, l'anàlisi paral·lela també ens suggereix més de 2 i si mirem el colze també tenim 2 punts per sobre d'aquest punt d'inflexió que tenim. Seguim posant a manual dos factors, que en realitat ja és el que ens estava fent des d'un principi. No ens hem recordat de mirar les condicions d'aplicació, però ho fem ara. Tenim aquí i aquí, tenim un KMO de 0,94, de 0,91 a 0,96. La prova de Bartlett és estadísticament significativa, per tant sembla totalment raonable tirar endavant amb l'anàlisi factorial. Si mirem la solució veiem les càrregues factorials, tenim el dels ítems positius i el dels ítems negatius. I si ens fixem hi ha un ítem sense càrrega factorial. Això és bàsicament perquè ho tenim configurat perquè ens mostri les càrregues inferiors, perquè no ens les mostri les de 0,40, però si anem baixant anirem veient que en algun moment ens apareixerà la càrrega de l'ítem del que ens faltava.
Si ens hi fixem també, doncs, si ho forcem al 0, el que veiem és que tots els ítems carreguen a tots els factors. El que passa és doncs, que carreguen més baix. L'ítem, el primer, doncs, de 0,82 al factor 1, té una càrrega molt baixa de 0,05 i això moltes vegades també ens dona pistes doncs, de si tenim càrregues creuades o no. En tot cas, anem a seguir. Podríem ordenar-ho d'altres maneres. Anem a mirar els índexs d'ajustament addicionals. En aquest cas doncs, ens trobem un RMC adequat de 0,01, que és inferior a 0,05 i 0,08. El TLI també excel·lent, d'un punt. Ara ja només ens quedaria mirar la correlació entre els dos factors. És a dir, si només tenim un factor, evidentment doncs, no té sentit mirar-ho, però en aquest cas seria doncs, pràcticament obligatori, no? Mirar aviam quina relació guarden aquests dos factors que estem tenint. Tenim una correlació negativa de menys 0,23, que ja és bastant coherent amb el que estàvem esperant, sobretot tenint en compte les correlacions entre els ítems que estàvem veient. I ja doncs breument, una altra part que pot ser interessant pot ser imaginar-nos, no? Quin és aquest model. Podríem veure doncs, que tenim aquests dos factors amb els ítems, que estan relacionats i seria doncs, la part més gràfica del que estem fent, que a vegades sempre ens ajuda a imaginar-nos. Com m'he dit anteriorment, és molt important en aquest pas tenir tot això declarat com a escala, tots els ítems, perquè si no els resultats obtinguts són totalment diferents, sobretot en les versions més recents, ja que doncs, el programa fa certs automatismes que faria que tot fos incorrecte. I fins aquí doncs, l'anàlisi factorial exploratòria.